Aquest ets tu, feliç, tens un llit, potser una feina, la nevera més o menys plena i una distracció per no pensar gaire i passar el diumenge. Però ara marxem una mica enrere. No, no tant. De fet, només 100 anys. Treballes 12 hores, també els diumenges, i això no està bé. Ja fa anys que ho diu la UGT. Ets un dels administratius de la canadenca. No, aquesta no. La filial elèctrica amb seu a Toronto, que t'acaba de baixar el sou. Com ets un sindicat que et recolza, exigiràs un tracte just, però seràs acomiadat. Així que tu i els teus quatre companys us quedeu al carrer. Per sort, els que encara mantenen la feina decideixen ajudar-te i paren les màquines. Acabes de començar una vaga històrica. L'altra elèctrica de la ciutat se suma a la vostra aturada. Els del gas, els de l'aigua, la indústria ferroviària, tots s'uneixen a la lluita. Vaga general i estat de guerra. Els militars prenen els carrers. El govern amenaça els mitjans. La censura roja ho impedeix. 44 dies en vaga, 3.000 detinguts, 80 empresonats i 2 assassinats. La CNT negocia amb l'alcalde. Largo Caballero, des de la UGT, pressiona l'estat fins a aconseguir la victòria. 8 hores de treball, 8 hores de lleure i 8 hores de descans. La canadenca va ser la primera gran victòria obrera de la història. Fem que no sigui l'última. 100 anys de la canadenca. UGT.